Benvinguts a Walterland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Avui viatjo a un lloc on l'aigua bull sense fogons i la gent hi cou cigrons com si res. Sí, som a Caldes de Montbui, el poble de les aigües termals més calentes de Catalunya. Aquí hi ha un safareig públic on abans es feia la bugada i ara alguns hi renten les penes. Passejarem, tastarem i potser fins i tot ens remullarem. Hola, benvinguts a Caldes de Montbui, un encantador poble conegut per les seves aigües termals i la seva rica història. Acompanya a descobrir tots els secrets. Oh, vaques! Escolta'm, aquí estic a Caldes de Montbui, tot ple de vaques calderines, petites, moníssimes. Aquí es porta la vaca marró, la vaca... Bueno, Juan de pols! Ah, vaques! Ai! Salvador, espera, estic en perill, no? Salvador, sisplau. Salvador! Mira, una persona que estàs tan aquí amb els teus animals i tot, t'agrada jugar amb els animals? Bueno, sí, feu però jocs el que al més pilla-pilla, m'agrada- al pica-paret? No, això no. El que m'agrada és que tinguin salut i que estiguin bé. Puc donar un repte? Sí. En menys de 5 segons has de passar totes aquestes vaques al camp del costat. Ets capaç? Oh, bueno, ja passen ràpid, sí, home, sí, veuràs que... Doncs 5 segons, Salvador. A veure, 5 segons. 5, 4, 3... Bueno. Vinga, Salvador, que et queden 2 segons. Bueno, poc a poc. Molt bé. Què és per tu, Caldes de Montbui? Caldes? Doncs, bueno, el millor poble del món. Que Caldes la tenim molt calenta, l'aigua. Ah, què vol dir? Perquè tenim una font que brolla a 74 graus que diuen que és la més calenta d'Europa. Ai, hola, bon és. Què tal? Com es diu? D'aquí Caldes de Montbui, Ets d'aquí, Caldes? Sí. De tota la vida? de tota la vida. Com es diu vostè? Enriqueta Codina. Jo havia vingut aquí a rentar. Hi ha un safareig per rentar roba de color. Ah, hi ha un safareig aquí de Caldes per roba de color i un safareig per roba blanca. Roba blanca. la portava en aquí, sempre em havia quedat bé. I ara què fa amb la roba? Com la neteja? Me la netegen, ara. La meva filla té màquina de rentar, Ui, la rentadora! la rentadora. Què et sembla aquest nom, rentadora? No, és agradable. I te la renten, És millor que te la rentin o rentar-la a mà? em va més bé que la rentin, que me la rentin, la roba. Baixem, doncs! Bueno, baixa tu, perquè Jo vaig on vostè em digui, jo rentava la roba allà, aquell cantó d'allà, perquè surt l'aigua fresca. Aquí, en aquest poble, ha d'haver-hi alguna cosa, alguna mitologia, algo màgic, com pot ser que aparegui aigua calenta de Caldes de Montbui? Sí, doncs mira, és així, ve de molt lluny i es descarrega aquí. Però per què? Perquè són molt guapos. Què dius ara? Hola, bon dia. Per esmorzar, algo aquí a Caldes de Montbui? Aquí mateix a l'Espigador, d'uns cosanets molt bons. Ah, doncs moltes gràcies, Ens han recomanat que vinguem aquí. Qui sou vosaltres? L'Espiga d'Or, som forners. I què feu? Fem pa, carquinyolis, bolleria, coques, una miqueta de tot. Quina especialitat teniu aquí a Caldes? Una de les coses típiques d'aquest poble són els carquinyolis. I aquí, com a bona fleca que som, els fem. En sèrio? En sèrio. Carquinyolis en plan... Carquinyolis, boníssims! Boníssims! Vols que t'ensenyi com es fan? Ah, la meva germana els està fent avui a dintre, justament ara mateix els està fent. Oh, nena! Sí, sisplau! Oh, carquinyolis! Aquí estem. Hola, qui ets tu? Soc la Meritxell. Hola, Meritxell. Ah, que sou germanes? Sí. Ai, no s'assembleu gaire, Com una o una castanya. Què hem de fer, Meritxell? davantal. Per ser un bon calderí, t'has de ficar un bon mantelí i em posa això pel coll, també? La propaganda. La propaganda... Doncs no cal. No us agrada fer propaganda a Caldes de Montbui, ja m'ha quedat clar. Perfecte. Apa, doncs, a fer carquinyolis. Fem porcions de 200 grams. I ara, Perfecte. quan tenim així, ja fem
El xurret. Què significa un Un xurret? xurret és fer un xurret, un cilindre. I quan els tenim fets, després els posem al forn, s'estan una hora i després ja es tallen. Les ametlles que fem servir són aquestes. Porta farina, ous, llimona, anís, porta moscatell, una miqueta de mantega de porc, canyella, i amb l'aigua que ho fem servir és l'aigua de la font calenta. Surten així. Ostres! De lo tou que és, queda així de dur. A tots aquests que fan altres pobles de Catalunya que diuen el carquinyoli és d'aquí, què els hi diries? Que no, que és de Caldes. De tota la vida. Vigila les dents, eh? Ai, que bo! Caldes forever. Què és aquesta bona olor? Ai, quina... Hola! Bon dia. Mira, venia a posar les galetes aquí, que ara hem de venir a recollir-les. Ostres, que boniques! Són unes galetes integrals, fetes amb ingredients ecològics, i són la forma de l'olla, de la caldera d'aquí Caldes. Mira, veus? Són 3 peces, llavors perquè el relleu es quedi ben marcat, les clavem ben clavada. Què representa la caldera aquí, Caldes de Montbui? Bueno, representa l'aigua termal. Doncs avui que ens menjarem la caldera en forma de galeta. Això mateix. Oh, què és aquest soroll? Oh! Ai, quin soroll que esteu fent per aquí! Bueno, som els miserables. Ah, els miserables! Jo us volia fer un repte. Veiem que l'aigua bulleix d'una forma tan especial i que us fa tan únics. Aviam si amb la música seríeu possible de fer amb les veus tan agudes bombolles d'aigua bullint. Vols que ho demostrem? Totalment. Vinga, va! Doncs vinga, som-hi. Sentir la gent cantar des de la vall de la foscor. És la llunyana melodia dels germans que van lluitar sobre els costes que han marxat. Neix una flama que mai mor, és l'esperança de la vida d'un nou demà. I algú en pot recomanar algun lloc que encara... Jo. Qui és vostè? Qui ets tu? Jo. Mira, el Ferran Devesa. Soc actor d'aquí. Com sones, eh? Sí, però ara t'ensenyaré què és realment Caldes. I això, aquest licor, és de Caldes de Montbui total? Això és de Vic d'aquí. Això és la mateixa recepta que es feia fa més de 100 anys. Ah, guaita, quin groc fosforito, eh? Tasta. Sí, ja ho tastem? Ah, doncs vinga, som-hi. Doncs cap a dintre, tu, espero que sigui fluixet, no? No. Oh! Nena! Oh! Home, ho han engatussat, eh? Però és Ja potent, veus, eh? És potent, bueno, caram, aquí tot ho teniu potent, l'aigua és massa potent, Sí. teniu unes veus que he vist abans. Has vist? Per què sou tan així? Bueno, perquè al Vallès, com a Vallès no hi ha res, i Caldes som molt Vallès, eh? De bellesa? De bellesa, o de bellesa. De bellesa. Moltes belleses hi ha aquí, sí, no, és algo... És que a Home, Caldes... és que és guapo el punyetero, eh? No, què dir? No, home, no, tu també, no. Què? I ara què, Ferran, on em portes? Ara et porto a un espai que, bueno, és superemblemàtic per mi, jo me l'estimo molt, que és el Casino de Caldes. És on vaig començar a fer els pastorets. Ah, sí? Sí. Al casino? Sí, on es juga a les fitxes, la ruleta? No, és un casino, és un Ateneu. És un Ateneu vale. i hi ha una sala de teatre que ja veuràs. És que ara t'ho ensenyo, és molt maco. Obres noves, està remodelat, ja veuràs. Uala, és això? És això. Oh, que maco! Ja veuràs, entra. A baix, amunt, a baix, amunt. Com podríem fer una petita obra de teatre així rapidíssima? Ostres, T'atreveixes a pujar a l'escenari? Anem-hi. No, vale. Mira, jo et faig una funció, sí? Però tu m'has d'ajudar. Vinga. Sí, perquè aquí no em mullaré jo sol. I parlant de mullar, et parlaré de com es forma l'aigua calenta aquí a Caldes. L'aigua calenta, com surt? Mira, jo vaig de vermell, jo soc l'infern, soc el foc, vale? I tu que vas de blau ets l'aigua, vale? Ets el cel. Jo soc l'infern, tu ets el cel, vale? Sí? Jo soc l'infern, i tu ets el cel. Soc núvols, soc el cel, pajaritos. Exacte, jo aparec, soc superdolent, i tu ets superbo. Sí, soc superbo, soc aigua. Exacte, i nosaltres tenim una batalla, estem en una batalla. Molt bé, i en aquesta batalla on el foc i l'aigua lluiten eternament, de cop i volta es fan amics, perquè al final... Oh, que mono! Has vist? I ara què som? Ara és aigua calenta. Has vist? Perquè al final de la batalla, al final d'aquesta batalla, l'aigua es torna calenta, és aigua termal. Ara ho entenc! Caldes de Montbui? Clar. Claro! Això és tot el que vull. Ferran. I
fins aquí, Caldes de Montbui. M'ha abraçat amb la seva aigua, la seva gent i els seus sabors. He cantat amb bombolles, he après amb la meravellosa Enriqueta i he sentit la història viva amb en Ferran. I sí, fins i tot he fet amistat amb unes vaques. Caldes escalfa l'ànima. Me'n vaig amb el cor ple. Fins aviat. Adéu!